el torneig de les 24 hores és un torneig que s'ha fet ja des de fa uns 25 anys que el fem. És bastant històric dintre del poble i bueno, és una forma d'acabar la temporada passant-s'ho bé i fent les 24 hores de bàsquet, com els primers que utilitzem així a nivell oficial. I la veritat és que es nota un gran canvi respecte al pavelló del centre, no? Era on ho fèiem abans, però bé, molt contents amb el canvi i esperem que es pugui mantenir d'aquí durant molts anys. Veig que és una bona iniciativa per fomentar el bàsquet aquí a Viladecans i també per passar una estona a l'estiu amb els teus amics i fer uns quants partits de bàsquet. Felicitar els campions que han guanyat aquest torneig i a tota l'organització del club de bàsquet que han estat al peu del canó a les 24 hores i tots els dies previs en aquesta organització i res més. Contents d'haver acollit aquí a Pòdium el nou torneig i esperem que l'any que ve es torni a repetir.